Avui farem unes galetes casolanes amb coco o amb ametlla. Necessitem farina, mantega, sucre, coco o ametlla en pols, ou, una miqueta de sal, impulsor i opcionalment unes gotes de xocolata, bastonets d'ametlla, panses. Comencem barrejant bé tots els ingredients secs en un bol: la farina, la sal, el coco, l'ametlla, l'impulsor i el sucre. Afegirem l'ou i la mantega a temperatura ambient i ho treballarem primer amb una cullera i després amb les mans. En farem una bola i ho deixarem reposar tapat uns 30 minuts. Després tallarem la massa per la meitat. Amb cada meitat de la massa en farem un cilindre i el anirem tallant a rodanxes. Amb cada trosset en farem una boleta de la mateixa mida. Anirem donant forma a les galetes, les posarem ben separades en una safata per anar al forn. Podem posar bastonets d'ametlla o gotes de xocolata per sobre. Ho fem coure al forn dalt i baix a uns 180 graus, uns 20 minuts, fins que estiguin ben daurades. Quan surten del forn estan molt tovetes, les deixem refredar i després les traiem de la llauna. Estan molt més bones al cap d'unes hores i millor l'endemà. Espero que t'hagi agradat aquesta recepta i fins aviat.